Amiga, no puc evitar meravellar-me de la dona que tinc al davant. T'admiro per la teua valentia, al seguir el teu cor, per la teva bondat i per la llum que irradies a tots els que t'envolten. Heu moldejat a un home que irradia bondat, respecte, amor i molts somriures. Out of the stillness, soft-spoken words. I love you always. Ets, has sigut i seràs sempre l'amor de la meva vida. I will be with you every Des de fa 10 anys no hi ha dia que no me valorigues ni me demostres el que m'estimes. Sempre m'has fet sentir especial. Tenia clar que eres la dona de la meva vida. Junts per sempre, eternament. T'estimo, amiga. Que t'estimo amb locura i vull passar el que queda de vida al teu costat. I will do for you. Sentir-te prop quan estic lluny. Jo vull veure la vida en els teus ulls. Jo no vull més nits si no són amb tu.